de mon sympathie. No te enteras que no vull sortir. T'ho he dit, no vull sortir. Senyors, aquest tio és tan dolent que si no fos per la mascareta no se sabria qui és el titellaire i qui és el nino. Home, jo crec que estàs exagerant una mica. No. Jo sóc el titellaire i tu ets el nino. No, això de cap manera, Mira, me la trec. Vale, ara ja és diferent. Bueno, molt bé, doncs, presenta't. Tu com et dius? Jo! Bueno, estem aquí perquè estem molt contents. Jo no. Sí, estem molt contents. Jo no. Bé, doncs hem vingut aquí a fer la pena. No, hem vingut aquí a fer un espectacle molt maco. No ho crec. Bueno, pues sí, aquí... Bé, us presentaré. Va, com et dius? No me da la gana. No me da la gana no és cap nom. Jo em dic no me da la gana. És que està cansat, el pobre. Ell em fa més calor avui, està més cansat. No, és que jo em dic no me da la gana. Bueno, va, doncs molt bé. I tu, que... Bueno, doncs tenim aquí el meu amic, es diu Coco, No. Bueno, pues és un titella, No sóc un titella. Sí, que és un titella. No sóc titella. Bueno, és un nino. No sóc nino. Bueno, un guinyol. No sóc guinyol. No sóc titella, no sóc nino, no sóc guinyol. Que no t'entera. Contreras, cocinera, hortera. Bueno, què m'estàs dient? Sí, hortera, no t'enteres, te lo digo, no t'enteres, te lo digo, te lo repito y no t'enteres. No sóc titella, no sóc nino, no sóc guinyol. No! Què has dit? No! Bueno, vinga, pues va, seguim una mica, va. Llavors, tu, si no ets titella i no és nino, què ets? Qui, jo? Sí, tu què ets? Jo sóc... Va, digu. Jo sóc un artista! Gràcies per l'aplauso, gràcies. Sí, gràcies. Bueno, a veure, un artista, per això ho has dit molt ràpid. Què? Que ho has dit molt ràpid, això s'ha de demostrar. Jo no he de demostrar res perquè jo tinc caché. Ah, tu tens caché, no? Va. Artista de què? Jo de tot. De tot, què vol dir? Tu saps cantar? Sí, clar. Saps ballar? Sí, clar. Saps fer màgia com aquest, el Pau? Jo. I més encara. Bueno, pues no sé, fes algo. Canta una mica, va. Jo. Ara què passa, que no saps cantar? Jo sí sé cantar. Pues vinga, canta. Jo canto la vida con el corazón. Coco. ¿Qué? Horroroso. ¿Qué? Horroroso. Horroroso tú, tío. A ver un poco de... Horroroso, feo. Ay, hombre, ya me está aquí... Feo, aburrido, soso. Triste, que era un triste. Era un triste y un aburrido. Bueno, vaya, soso, Coco, por favor. Tengamos la fiesta en paz. No sé qué hacer ahora. Ya me estoy... ¿Y tú qué eres? Yo soy un ventríloc. ¿Qué? Un ventríloc. ¿Eso qué? Un ventríloc. ¡Ay, señor, sánalo! No es ninguna enfermedad la ventriloquía. ¿No? ¿Y qué es? Ventriloquía es hablar por otro sin que se note. ¿Eso haces tú? Això fa... Sí, efectivament. Això és criticar. No, això no és criticar. No és criticar, Coco, no és criticar. Això és criticar i és feo. Bueno, venga, no és criticar, a ver. Bueno, venga, tu explícanos què haces en el tiempo libre. A ver, Coco, ¿qué haces tú en el tiempo libre? Yo toco el bajo. Muy bien.
con trabajo. ¿También el contrabajo? Sí, toco el bajo, con trabajo, sin trabajo. Voy para arriba, voy para abajo. Estoy contento, estoy cansado. Tengo días de tortazo y estoy agobiado de estar todo el día en el saco. ¡Eh! A ver si me sacas el saco, ¿vale? Bueno, Coco, això és l'espectacle i nosaltres hem d'anar d'un poble a l'altre i has de comprendre que s'ha de fer d'aquesta manera. No! No! Bueno, Coco, això s'està complicant una mica, va. Canta una cançoneta i va, canta. Què? Canta la cucaracha. La cucaracha? Sí. Però jo no en recordo. Sí. A veure. La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar. Porque le falta, porque no tiene.